I'm not afraid to die.
Festa 1534. Esta festa serà la teva perdició. Divendres 16 d'agost de 1996, al Quimia, Xàtiva, amb els millors DJs de la comunitat valenciana, les actuacions dels números punts, Cogós i amb palpitós per a refredar-se si fa calor, i sobretot amb tu i amb la feina més divertida que imaginar-te pugues. Al Quimia, Xàtiva, divendres 16 nit, Festa Bikini Club 34, la perdició.
I'm going to go to the hospital.
edició. Divendres 16 d'agost de 1996. Alquimia, Xàtiva. Amb els millors DJs de la comunitat valenciana. Les actuacions dels números 1, 2 i amb palmilles per a refredar-se si fa calor. I sobretot amb tu i amb la penya més divertida que imaginar-te pugues. Alquimia, Xàtiva. Divendres 16 nit. Festa Bikini Club 34. La perdició. Festival en marcha
Esperemos que no falte, ya sabemos que es el calor, maldita cuenta. Y la Sino Rex estará por ahí en la van, estará por ahí unos combinados especiales que son la Bruxa de la Chana, lo Filipi de Vinaròs, l'Home Mamellón, ese es el más perillós, de les Coves, los Sancuts de Cervera y los Sancuts del Pirineo, estará por ahí en la van, son perillosos, avisem, Vinga, que això no pare, que esteu tots parats i tenim que continuar ballant perquè les xicharres porten bona marxa i molta diversió. Està, bla, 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 bla. Blas de Industrial, Blas!
Bikini Club 34. Esta festa serà la teua perdició. Divendres 16 d'agost de 1996, Alquímia, Xàtiva, amb els millors DJs de la Comunitat Valenciana, les actuacions dels números uns, gogós i amb palmitos per a refredar-se si fa calor, i sobretot amb tu i amb la penya més divertida que imaginar-te pugues. Alquímia, Xàtiva, divendres 16 nit. Festa Bikini Club 34, la perdició. És el Bikini Nit Club. Estàs escoltant la festa de les xicharres d'agost, amb calor, amb color, amb festival, amb música. Des de XL Traiguera, celebrant el diumenge passat. Així de guapament, de marxar amb tots els lleis convidats, amb marxeta i amb diversió del personal. Yeah.
Was my heart so far?
Festa Bikini Club 34. Esta festa serà la teua perdició. Divendres 16 d'agost de 1996, Alquímia, Xàtiva, amb els millors DJs de la Comunitat Valenciana, les actuacions dels números 1, Gogós i amb palmitos per a refredar-se si fa calor, i sobretot amb tu i amb la penya més divertida que imaginar-te pugues. Alquímia, Xàtiva, divendres 16, nit. Festa Bikini Club 34, la perdició. I amb el Bikini Carnet, entrada pel morro fins a les 2 de la matinada. Estàs a Ràdio Nou. Continuem escoltant la festa de les xitxarres d'agost de Traiguera, de la sala XL, amb Marxeta al festival. I estarem amb tu fins a les 6 de la matinada d'esta nit de dissabte, millor dit ja matinada de diumenge. Just a minute, mister, look so good. Let me tell you one thing before you walk out the door. You took my money. You took my heart, you took my love, you took my body. But when you touched my money, you took too much. Never will you grace these doors again. Get out. And take that dog with you. It's over for me. You want me to give you a ride? I'm sorry, there's something in the booth. Wait a minute. Let me tell you something, you little run-over crustacean. Let me tell you one thing before you walk out the door. You took my money. You took my heart, you took my love, you took my body. But when you touched my money, you took too much. Never will you grace these doors again. Get out. And take that dog with you. It's over for me. Oh, my God. What am I saying? Don't go. No. I'm gonna go get some more.
continuem la marxeta i continuem ballant. Fins ara estarem ballant el meni de l'último. I anem en ment marxeta, ja que alçar els ventalls, els palmitos, ja que ventilar-se perquè és agost, molta calor, xitxarres cantant, xitxarres donant marxa i prepara't, perquè la nave acaba d'aterrar ara mateixa, ve de lluny, és 59, és una nave de 59, és nave 59 i és Freddy! Efectivament, és Freddy en nave 59, és la festa de qui se le traiguera celebrada diumenge passat, i això és Radio Now, la teva ràdio, i el Bikini Music Club en dansa. We'll be right back.
Estàs a Ràdio 9, la teua, a Villena, 95.0. De la matinada estàs al Bikini Nit Club, això tremola, està tremolant ja, encara queda una hora, això en marxa guapa, això en marxa de la bona per a tu allà on estigues. Per cert, que si el que estàs fent és conduir, molta precaució, controlant, respectant al màxim les normes de circulació, amb molta prudència, i sense deixar d'escoltar Ràdio 9 i el Bikini Nit Club que estàs escoltant ara. Són barretxes guaves xules de la festa de les xitxarres celebrada a XL Traiguera diumenge passat. I want the whole group.
want the whole group. The sky's so dark, without the stars. It's the end of a foolish dream, but that's not the whole world. It's a life near the end of this life. You're getting closer. See the three open doors. That's only one way time is right for you, so don't let them take you over. The world won't stop for you, no. It just strikes you on the keep your soul alive. I guess it's over. The world won't stop for you, so make up your own mind. Thank you.
One.
Gràcies, Raúl. Gràcies a Bikini Beat Club. On estigues, amb Margeta i amb Festival. Everywhere I go, every place I know, I always believe that you've seen me through the darkest